Pues bueno, us faig la darrera pregunta que s'ha fet aquí al xat. Bueno, si hi ha alguna més ja no us donarà temps, però... Esta ve per tancar el debat, no? Perquè s'aterra en el territori i ens pregunta: heu comprovat fins a quin punt ajuda la vostra tasca a poder desenvolupar-se millor a la nostra societat? Trobeu que les nostres terres faciliten, són fàcils, diguem-ne, per a la gent de fora, la gent de fora? Fem una rondeta i en això acabem. Bueno, nosaltres el que fem és que comprovem una mica l'històric, no?, que diem de les persones que passen per l'entitat, i nosaltres mirem una mica la seva evolució, no?, que veiem que la gran majoria de persones que passen per l'entitat continuen el seu camí professional, a nivell acadèmic o a nivell laboral, i arriben, no, a la meta que ells busquen, no? I nosaltres al final pues, això, no? Anem facilitant tot este suport. I després a nivell de la zona sí que penso que és molt més fàcil poder-nos conèixer els uns i els altres, i al final, pues, igual que nosaltres ens coneixem dins del món, no, social, ens coneixem en tots els altres professionals, també podem conèixer altres projectes i així buscar aquelles eines que els puguen a millor, que més s'adequen a les necessitats que tenen les persones. Jo crec que això ens fa molt rics, no? I que és una zona molt pròxima. Què passa? Que a nivell de Catalunya pues, estem a una zona que estem molt descuidats, no? Pues, només cal veure les combinacions de transport que tenim, i altres grans al·licients que fan que sigui una mica més fàcil pues, tot el tema de trobar feina, oportunitats també a nivell acadèmic, perquè moltes vegades hem de marxar a cursar estudis universitaris fora, i això què passa? Pues que la despesa aquí augmenta i hi ha molta gent que es queda sense la possibilitat de poder-ho fer. I jo crec que això sí que és important que seguim defensant-ho cada vegada més, de que poguéssim tindre pues, les condicions pues, igual que poden tindre grans ciutats, no? I que per almenys aquí és una zona que és molt gran, és molt rica, però ens hem de connectar molt millor a nivell d'infraestructures de transport, sobretot. Sí, sí. Esmeralda? Sí, naturalment, jo crec que és una tasca, com més coses se puguen fer millor. Jo ho comprovo en la meva petita experiència a Javara, curta experiència a Javara, les ganes en les que aquestes dones venen cada setmana. Vull dir, elles allí deuen veure un racó que és molt important per a la seva integritat, integració i no sé, un lloc d'encontre molt important. Una altra cosa que també jo he anat comprovant en aquests darrers anys és que, per exemple, sobretot alumnes que jo he tingut àrabs, d'origen àrab, cada vegada són uns quants més que poden accedir quan acaben l'ESO a fer batxillerat i a continuar després. Perquè si tiro uns anys enrere, acabaven l'escola i alguns no acabaven ni l'escola i els pares ja els necessitaven a casa per cuidar els germans petits, o ja s'havien de casar, o diferents coses que ja els venien, no? I llavors ara no, hem tingut, i ara me vull referir més a les noies, hem tingut noies superintel·ligents que acabaven el quart de l'ESO i els pares, per necessitats familiars o per qüestions socials, ja no les deixaven continuar els estudis, i ara cada vegada ja n'hi ha alguna més que no només fa el batxillerat, sinó que després te la trobes, que ha fet un magisteri allí a Tortosa, que això també ha sigut molt important, el fet que a les Terres de l'Ebre tinguem més xarxa universitària, perquè clar, molta gent d'aquesta havien d'anar fora i les famílies no podien, i te'ls trobes que han fet un mòdul, que han accedit a fer uns estudis posteriors. I abans això era impossible de trobar.